Soc Cristina Corchero, soc fundadora i CTO a Bamboo Energy. Vam néixer en ple confinament. Som un spin-off d'un centre de recerca, el Centre de Recerca d'Energia de Catalunya. La nostra empresa el que fa és vendre una plataforma tecnològica per facilitar l'agregació de demanda. Sabem que el nou sistema energètic que s'està creant, amb majoritàriament una aportació d'energies renovables, necessitarà molta més flexibilitat. Aquesta flexibilitat dins del sistema elèctric no ens la pot aportar en aquest cas la generació i ens l'haurà d'aportar la demanda. Necessitem que la demanda formi part del sistema energètic i aporti aquesta flexibilitat, aquesta capacitat de canviar. I, per altra banda, les empreses que volen fer això dins del sistema necessiten una tecnologia per fer-ho, ja que al final la demanda està desagregada, la demanda la tenim distribuïda i, per tant, necessitem gestionar-la tota a la vegada, tota d'una, i aquesta és la tecnologia que porta Bamboo. El software de Bamboo és una plataforma al núvol, que el que fa és utilitzar intel·ligència artificial per preveure el comportament dels meus flexòmers de demà, dels meus usuaris de demà. Fem previsió de la generació, previsió del consum i, el que és més important i més diferencial, previsió de la flexibilitat. Jo sé quan es pot moure el consum dels meus clients durant el dia de demà. Llavors, tot això el que faig és construir una oferta agregada que li ofereixo al meu client per anar a participar o als serveis de red elèctrica o als serveis del mercat elèctric. I la segona part és durant el dia, és a dir, jo en temps real gestiono aquests elements. Jo paro les neveres, paro la càrrega del vehicle elèctric, paro l'aire condicionat durant 10 minuts, perquè quan la red elèctrica o mi em digui ara necessito la teva flexibilitat, és Bamboo qui activa i desactiva els elements enviant les ordres que correspon i qui fa tot el seguiment d'aquesta flexibilitat. Llavors, jo el que faig és oferir una eina completa a l'agregador que li cobreixi tota la seva operació, des del dia abans fins al temps real, fins al moment en el qual aquesta flexibilitat s'ha d'operar. Llavors, com a Bamboo, un dels reptes és, òbviament, tenir més clients i tenir més oportunitats per fer créixer això. I, per altra banda, el següent repte és internacionalitzar i en mercats europeus madurs, on això ja és un negoci que s'està duent a terme de forma recurrent i on, òbviament, hem d'anar per oferir la nostra tecnologia. Crec que podem trobar sinergies amb diferents agents del clúster per tal d'anar junts amb aquest mercat, amb aquests nous mercats de flexibilitat. I després, com a Bamboo, nosaltres som una plataforma software, fem software. Necessitem la part de hardware, necessitem connectar-nos a la demanda i per això necessitem l'IoT, els diferents escales, els diferents sistemes que ens permeten gestionar la demanda, ja que nosaltres no formem part d'aquesta part del negoci. Per tant, també associar-nos amb altres agents del clúster que vulguin construir aquesta solució conjunta per accelerar tot això una mica.